La xifra d'hectàrees afectades a totes les illes que podia haver estat cremada eren 4 vegades el que realment s'ha arribat a cremar. És a dir, que si no haguéssim actuat amb aquesta contundència i celeritat, avui en dia podríem parlar que els incendis tenien possibilitat de cremar unes 10.000 hectàrees.